pren pastilla, he d'anar al psicòleg. M'avorreixo molt a casa. No tinc vida social. Passo la vida aquí, enganxat a la pantalla de l'ordinador, parlant amb gent que possiblement es fa passar per qui no és. Sóc un puto desgraciat i tinc ganes de canviar. Ajudeu-me, sisplau. No m'ho prego. Gràcies. Sí, hola. Sóc jo, l'altra vegada. Els agraeixo aquest programa, però no he tingut cap resposta i ja fa 2 mesos. Tinc la pell blanca i dèbil, ja que fa com un any que no surto de casa, d'aquí. Això fa una pudor que no s'hi pot viure, tu. Si no m'ha de veure ningú ni he de sortir, per què dutxar-me? Estic desesperat, necessito una solució ja. Això és una agència per fer amics.